Bon vespre, benvinguts de nou a la setmana a l'espai en què us portem les notícies més destacades de cada un dels municipis del Consorci de Vallès Oriental Televisió i que aquesta setmana ha estat marcada a tot arreu per la celebració de Sant Jordi. Aquest dimecres a Granollers s'ha signat un conveni de la segona xarxa hospitalària de Catalunya, la xarxa C-17, una iniciativa a partir de la qual tots els hospitals de l'entorn de la C-17, com el de Granollers, treballen de forma coordinada per tal d'oferir les mateixes garanties d'assistència a tots els ciutadans, independentment d'on visquin. També hem conegut que la Fira de Barcelona i el Circuit han signat un acord a partir del qual la societat Fira Circuit explotarà i gestionarà l'activitat del circuit a partir del gener de 2025. A Granollers, també aquesta setmana, hem recollit la preocupació dels paradistes del Mercat de Sant Carles pel fet que hi hagi 6 parades en traspàs o sense concessió. Tot això, entre d'altres temes d'actualitat. Veiem-los. Operar-se a Granollers amb un metge de l'Hospital de Campdevànol és una de les pràctiques que permet la xarxa hospitalària de la C-17. Des del 2015, els hospitals de Granollers, Mollet, Sant Celoni, Vic, Campdevànol i el Clínic de Barcelona formen una aliança que permet una col·laboració directa. Ara aquesta xarxa s'oficialitza i suma la participació del Servei Català de la Salut. La signatura del conveni que fa possible aquesta nova estructura de la xarxa s'ha fet aquest dimecres al vespre al Departament de Salut a Barcelona. La signatura del conveni modifica la manera de funcionar que té la xarxa C-17, ja que a partir d'ara el Servei Català de la Salut gestionarà els serveis i la part econòmica. Hi ha molta experiència prèvia entre l'Hospital de Campdevànol, l'Hospital de Vic, experiència prèvia entre l'Hospital de Granollers, l'Hospital Clínic i de tota aquesta xarxa. Què faltava? El que hem fet també amb aquesta i amb les altres xarxes, que hi hagi la participació activa del Servei Català de la Salut, amb la seva voluntat no només de planificar quina és la cartera de serveis, la prestació de serveis, sinó també d'anar articulant d'ara i en el futur amb aquesta nova manera de funcionar fins i tot els mecanismes de finançament, els mecanismes de pagament i la col·laboració que hi ha d'haver-hi a nivell assistencial entre diversos hospitals que tenen nivells assistencials diferents. Un dels valors de treballar en xarxa és que els professionals treballaran de forma coordinada i donaran servei a tots els hospitals de la xarxa. Per tant, si un pacient de Granollers necessita un servei que fa un metge de Vic, es podrà fer o via telemàtica o bé de forma presencial, traslladant el pacient o el metge. Al final, proximitat, la mateixa qualitat, els mateixos protocols i es desplaça el professional quan cal i es desplaça el pacient quan toca. Aquest és un bon exemple per veure com funciona a dia d'avui la xarxa. El model de col·laboració i de treball en xarxa entre centres hospitalaris que es va impulsar fa temps a la zona de la C-17 és una de les prioritats de l'actual conseller de Salut i ja s'ha formalitzat també a Girona i està a punt de fer-se a Lleida i l'Alt Pirineu. Per bona part d'aquestes persones, aquesta ha estat la primera vegada que han trepitjat el balcó de l'Ajuntament. Aquest és només un dels espais que habitualment estan tancats al públic i que aquest cap de setmana han obert les portes a la ciutadania en motiu del 45è aniversari de la Constitució dels primers ajuntaments democràtics. Que s'ha aprofitat aquest fet dels 45 anys per explicar l'edifici modernista, també la part més nova dels anys 60-70, que és la part de la sala de plens, que és l'important, i a la sala de plens s'ha posat una petita exposició amb documents originals de l'any 79, quan es va constituir el primer Ajuntament Democràtic. Hi ha paperetes, hi ha el llibre d'actes i qui era regidor en aquell moment i qui era l'alcalde. Un edifici de l'any 1904 de l'arquitecte Simó Cordomí i Carrera d'estil neogòtic, en el qual destaquen la Torre del Rellotge o les múltiples escultures dissenyades per Josep Maria Bernades. Elements històrics que contrasten amb els espais més moderns, com precisament la sala de plens, que amaga històries com aquesta. Van proclamar la República, aquí es van tancar sindicalistes, gent revolucionària, perquè volien fer una mena de govern, tal com ells ho entenien, i bueno, van venir l'exèrcit, perquè es van tancar aquí dins el ple de l'Ajuntament, i va venir l'exèrcit, i a cop de bombes els van fer sortir. M'agrada molt perquè és com que veus primer la part antiga i després la part moderna. Les visites s'han realitzat dissabte i diumenge i han estat gratuïtes amb reserva prèvia.
Amb aquesta encaixada de mans s'ha simbolitzat la signatura del contracte que unirà, a partir de l'1 de gener de 2025, el circuit de Barcelona-Catalunya amb Fira de Barcelona. Durant 20 anys, Fira de Barcelona serà l'encarregada d'explotar i gestionar totes les activitats que es facin al circuit de Barcelona-Catalunya. Aquest acord va en la línia del pla estratègic de diversificar l'activitat al circuit i obrir-lo a d'altres tipus d'esdeveniments que no siguin només la competició de motor. A donar continuïtat a veure que la Generalitat va fer l'any 2022, que és un pla estratègic del propi circuit, que fem nostre, d'acord? I que el que pretén, bàsicament, és amb els verticals que es comentaven abans, de sostenibilitat, de globalitat i de diversificació, doncs intentar posar en valor i fer un pla d'empresa, un pla de negoci que ens permeti treure el màxim rendiment d'aquest actiu de país. La sessió es farà efectiva a partir de l'1 de gener de 2025 i entre els esdeveniments susceptibles de ser acollits al circuit hi ha el Saló Internacional de Caravaning o el de l'Automòbil. Tot i això, a més de ser el centre neuràlgic de grans esdeveniments, també s'ha deixat la porta oberta a la possibilitat que en congressos com el Mobile World Congress el circuit esdevingui l'escenari d'activitats paral·leles. L'acord implicarà una aportació econòmica fixa d'uns 10 milions d'euros cap al circuit, a més d'una part variable d'entre el 20 i el 25% dels ingressos. Un impacte econòmic que ajudarà a reduir el pes de l'aportació de la Generalitat. Ens ajudarà a consolidar el circuit de Barcelona-Catalunya com el millor circuit estable del món. Jo crec que ja ho és, però encara ho serà més en els propers anys, i al mateix temps ens ajuda també a millorar l'impacte social i econòmic que aquest equipament té al nostre país. Que la Fira de Barcelona, referent a l'organització de grans esdeveniments com el Mobile World Congress o l'ICE, passi a comptar també amb una gran instal·lació fora de Barcelona, ajudarà a descentralitzar la capital i donar oportunitats a territoris de la regió metropolitana. La meva obligació també com a alcalde de la capital de Catalunya és afavorir oportunitats al conjunt del territori, afavorir oportunitats al conjunt de la regió metropolitana, i d'aquí també ve el nostre compromís amb Montmeló en concret i amb el Vallès Oriental i la regió metropolitana en el seu conjunt. Tot i que l'acord sigui a partir de 2025, aquest juliol ja hi haurà la primera prova de foc amb un gran esdeveniment extraesportiu al circuit, amb més de 50.000 persones, com és el Reggaeton Beach Festival. La Soledad Soto és la propietària d'una de les parades del mercat de Sant Carles de Granollers. Fa un any que va posar el cartell del negoci en traspàs per a poder-se jubilar, però com d'altres parades del mercat, no ha trobat cap persona interessada. Ja estic jubilada fa un any, el que passa que la tinc en traspàs i esperant que la puguem traspassar. Tinc una jubilació activa, eh? Al mercat de Sant Carles hi ha 6 parades en traspàs o sense concessió. 4 estan totalment tancades i 2, com la de la Soledad, continuen obertes però busquen un nou paradista. No, de moment l'hem posat aquí al lletrero, no hem fet res més. Ara sí que l'hem posat a un lloc que es dediquen a traspassos, però fa un mes, vull dir que no fa gaire. Espero que donin bones notícies aviat. 3 de les que estan tancades són de l'Ajuntament, que l'any passat ja les va intentar signar, però tampoc va trobar paradistes. La majoria són a l'entrada del mateix mercat, una imatge que preocupa els paradistes. Sí, històricament doncs és el primer cop que trobem que hi ha tantes parades tancades. Mai havíem tingut aquesta situació i es dona la circumstància que està a la porta principal, que a nivell visual doncs queda més malament, no? Però bueno, estigui tancada on estigui tancada, mai serà positiu pel mercat. Al mercat tothom té la seva opinió sobre per què no s'arriben a ocupar les parades. Falta d'ofici, preus elevats, o també les obres de reforma de la part exterior que obligarà els paradistes a tancar durant un mes. Fet que podria ser un fre per a nous negocis. Jo crec que és una miqueta tot el que s'està visquent en línies generals a petita escala com el centre de Granollers, que hi ha molts locals tancats. I per sort tenim ara, a veure si amb les noves reformes doncs es fa més atractiu, el fer més visual, visualment més atractiu al mercat, pues, potser suma, no ho sé. Les obres canviaran la imatge exterior del mercat i serviran també per a millorar-ne, sobretot, la seva eficiència energètica. L'última reforma es va fer ara fa 6 anys, quan es va modificar el soterrani on hi ha les cambres frigorífiques i els magatzems.
Ell és en Rod, un jubilat britànic que des de fa temps va a l'Escola Municipal del Treball de Granollers per ajudar els alumnes de tercer de l'ESO a millorar la seva parla en anglès. Forma part de Grana, un grup de persones voluntàries que volen contribuir a l'educació d'infants i adolescents de la ciutat. Fem només parlar. Les profes d'ells fan tot la gramàtica i tenen un llibre, però aquí fem només parlar. És per millorar el nivell de parlar d'ells. Els alumnes que tenen l'oportunitat d'aprendre d'una manera diferent no són els únics beneficiats d'aquest voluntariat. Els mateixos voluntaris viuen una experiència molt gratificant durant la qual segueixen aprenent. Ajuda a l'autoestima. Ara cada setmana tinc una cosa per a pensar, per a preparar, per a donar. I és un procés de donar i rebre també. Abans de ser Grana, aquest projecte estava gestionat per l'Ajuntament fins que el 2016 una llei va impedir-ho. A partir d'aleshores, un grup de persones el va gestionar associant-se amb Rella, l'Associació de Mestres Jubilats de Barcelona, i creant Rella Granollers, fins al 2022, quan el projecte va adquirir el nom actual amb el suport de l'Associació Cultural. Aquest grup gestor té com a objectiu posar en contacte escoles amb unes necessitats concretes i persones que, per la raó que sigui, perquè estan jubilades o perquè fan uns horaris que disposen temps lliure, doncs tenen unes hores que volen dedicar a un voluntariat educatiu. Llavors, conegudes les necessitats i conegut què poden ofertar aquestes persones, els posem en contacte. Des de Grana remarquen que el voluntari dona suport a l'escola i al professorat, fent allò que el centre necessita sense treure llocs de treball a ningú. Rere cada història de migració hi ha una persona i un viatge no només físic, sinó també emocional. Posar llum sobre les ombres, però també sobre la part positiva d'aquests periples, ha estat l'objectiu de la trobada organitzada per l'empresa d'inserció social Dimes. Una jornada que ha volgut interpel·lar tothom amb el títol «Qui som els migrants?». En plural som migrants perquè tots tenim alguna experiència de fet migratori o a la família o de molt coneguts o nosaltres mateixos i per tant és una qüestió més inclusiva que no pas parlar d'algú que ve de fora sempre, no? Per reflexionar sobre això i sobretot per la part emocional del procés migratori. Ens interessa què pateix la gent quan parla de deixar casa seva, no? El per què fan tot aquest viatge, que és molt difícil, és un tema molt complex, però que també hi ha oportunitats i que sapiguem també veure la part positiva d'aquest fet migratori. Beneficis com l'experiència intercultural del grup musical DPA Trio, que ha obert la jornada amb la seva actuació. Tot seguit, els participants han fet grups de treball on han pogut posar en comú les seves experiències, una manera de conèixer realitats diferents, però també de veure's reflectit en els altres. Ahí entens que tu no eres l'única que ha emigrat i que l'està passant o lo ha passat malament, i entens que també no solo te puedes sentir contenida, sinó que també tu pots contenir a altra gent i ajudar-la, guiar-la i poder caminar al seu costat. Hay muchas personas que hablan de la migración, pero no conocen el proceso, el duelo que llevamos nosotros los migrantes. Es una situación que uno puede ver y dice, ah, pues es un migrante, ¿no? Pero no sabe que nosotros como migrantes somos tal igual que ellos, ¿no? Que los mismos sentimientos que tienen ellos también los tenemos nosotros. Uno, para migrar, viene aquí a trabajar, a buscar una mejor calidad de vida, a integrarse, ¿no? A contribuir. El psiquiatre de l'Hospital Vall d'Hebron, Joan Collazos, ha tancat la jornada amb una xerrada sobre els reptes que es troben els professionals de la salut mental en contextos transculturals. El coneixement per adaptar-se a l'origen de cada pacient és clau en una comarca on conviuen una vuitantena de cultures diferents. Aquest espai és la Ramó, un futur centre de creació d'arts visuals i comunitàries a Palou, Granollers. El projecte l'està impulsant la cooperativa REM, una cooperativa creada a Lleida per dos artistes urbans i visuals, el Lluc i el Foxy.
Amb dos han cocreat més d'una trentena de projectes artístics amb anterioritat, però ara volen que l'entitat tingui una seu. Fa com gairebé un any vam redactar un projecte i aquest projecte no tenia un lloc concret on desenvolupar-lo, que era crear un centre, fer un centre de creació d'arts visuals i comunitàries, i doncs el primer pas va ser buscar l'espai i bueno, ha costat i finalment ha sigut aquí a Palou. Gràcies al finançament del Departament d'Empresa de la Generalitat de Catalunya, Projectes Singulars, REM ha pogut iniciar el projecte i disposar d'aquest espai. Per poder equipar l'edifici i que el centre de creació esdevingui una realitat, l'entitat ha engegat una campanya de micromecenatge a través de Goteo. Segons els impulsors de la iniciativa, el mínim que necessiten per poder equipar tots els espais amb mobiliari essencial és 8.500 euros, però el pressupost ideal, que ascendeix a més de 20.000, els permetria també fer altres millores de l'espai, com pintar un mural amb grua i comprar una impressora 3D. Un cop acabi la campanya, a finals del mes de maig, la cooperativa començarà a posar a punt l'espai, que volen que rebi tallers i xerrades relacionades amb les arts visuals. Sí que hi ha molts centres d'arts, no? Però passen molt per l'artista a nivell individual i nosaltres des de la cooperativa REM, que està, o sigui, està especialitzada a utilitzar l'art com a eina de transformació social, pensàvem que també seria un punt molt important en un lloc on se pogués investigar i se pogués provar aquests tipus d'arts comunitàries, sobretot arts visuals, i llavors doncs vam veure la necessitat de generar de nou un centre com aquest. A banda dels tallers, els impulsors també estan intentant que l'espai pugui acollir residències artístiques i que artistes d'arreu visitin Granollers i creïn projectes amb la comunitat. La previsió de REM és poder obrir la Ramó al públic al juny, però per fer-ho afirmen que cal el suport de la comunitat granollerina. Segons mantenen, tothom qui contribueixi en el projecte podrà gaudir de l'espai i també fer-lo seu, ja que l'objectiu, afirmen, és crear un racó artístic i comunitari. A Caldes, aquest dijous hem recollit la reclamació de l'AFA de l'Escola Montbui, que reclama al Departament d'Educació que reobri la línia d'infantil 3 que es va tancar ara fa 2 anys. Ho fan ara que han conegut la xifra de preinscripcions i sobretot pel fet que 13 famílies s'hagin quedat sense plaça a l'escola pública. Un altre balanç, en aquest cas molt positiu, és el de l'operatiu de Mossos i policies locals, de l'operatiu per evitar robatoris durant l'hivern. En 23 setmanes d'aquest dispositiu s'han aconseguit reduir el 48% els robatoris a domicilis. Tot això en una setmana marcada també per les activitats paral·leles al Sant Jordi. L'AFA de l'Escola Montbui de Caldes demana empara al síndic per l'oferta de places públiques a la població, després que 13 famílies s'hagin quedat sense opció de plaça pública al municipi. Per les 76 places d'infantil 3 que hi ha a l'escola pública, s'han rebut 89 inscripcions. En canvi, a la concertada han quedat vacants 9 de les 60 places que hi ha. És per això que l'entitat considera que l'oferta de places públiques no s'ajusta amb la demanda de la població i reivindica que reobri el grup de P3, que es va tancar ara fa 2 anys a l'escola Montbui i que, segons l'AFA, el departament es va comprometre a reobrir quan calgués. Llavors tenim un document signat pel director general de centres públics de la Generalitat en què es compromet a obrir de nou la línia de l'escola Montbui en cas que no es pogués encabir les famílies que han demanat escola pública. En el seu moment no hagués calgut tancar línia i ara aquest any, amb la demanda que hi ha hagut, doncs, encara està més justificat tornar-la a recuperar. Asseguren que des de l'any que els van tancar la línia, el departament ha incomplert la promesa de tenir una ràtio de 20 alumnes. El mateix curs es va ampliar, i ara ja en són 22. També creuen que els arguments pel tancament no s'han complert. Doncs fa 2 anys, quan van tancar la línia a l'escola, ens vam mobilitzar perquè creiem que numèricament es podia justificar el no tancament, i a més de molts altres arguments, i tot i així ens el van tancar. Els arguments que ens van intentar donar per tancar la línia era per evitar la segregació escolar, cosa que no s'ha demostrat certa perquè Caldes segueix amb una segregació escolar elevada. També per evitar el turisme escolar, cosa que també s'ha demostrat que no ha funcionat. Les dades de les preinscripcions es van fer públiques la setmana passada. L'AFA del Montbui demana al síndic una reunió i la màxima celeritat possible per resoldre la situació. També han contactat amb l'Ajuntament, que els ha dit que s'han reunit amb el departament, però que de moment no hi ha previsió d'obrir cap nova línia.
L'Oikos Vicus, el dispositiu policial per evitar robatoris a domicilis, coordinat des de la comissaria de Mossos d'Esquadra de Caldes de Montbui, ha reduït a la meitat els robatoris en habitatges l'últim hivern. Els Mossos i les 8 policies locals que el fan possible n'han fet balanç després de 23 setmanes de portar-lo a terme. Entre els mesos d'octubre i març, que és quan hi ha més delictes d'aquest tipus, els robatoris amb força a l'interior d'habitatges s'han reduït un 48% respecte al mateix període de l'any anterior, i això suposa un centenar de casos menys. És el segon any que s'activa aquest dispositiu que compta, entre d'altres, amb l'helicòpter i els drons de Mossos, i l'any passat ja es va aconseguir una reducció del 60%. Aquest any, a més, s'ha duplicat l'esforç passant de 3 a 6 mesos. La valoració ha estat molt, molt positiva en aquesta segona edició també. La primera edició doncs, vam tenir uns resultats molt bons i hem aconseguit reproduir-los. Ha estat un èxit. S'ha duplicat l'esforç operatiu de policies locals i de Mossos d'Esquadra coordinats conjuntament en 8 municipis. El repte és, segons Mossos, poder aconseguir baixar les dades dels delictes en futures edicions, ja que es preveu replicar el dispositiu quan es faci el canvi d'horari d'hivern. Aquest hivern, a més, s'han pogut fer 3 detencions. Un home a Vigues per un robatori a l'Ametlla, un altre infraganti al Puigdomí de Caldes i 5 homes més en una operació conjunta amb els Mossos de Granollers. Es tracta d'un tipus de robatoris amb molts trets comuns. Per un robatori molt concret que es produeix a la caiguda de la posta al sol, val? I coincidint amb les activitats extraescolars, anar de compres, entre la franja de les 6, 7, 8, 9 del vespre, en horari d'hivern. Aquest tipus de robatori, hi ha uns especialistes que aprofiten aquestes franges horàries que les cases estan buides, sobretot en urbanitzacions, cases aïllades de 4 vents, pròximes a zona forestal, on és fàcil veure que la casa en aquells moments no hi ha ningú i és el moment que aprofiten per accedir a la casa i emportar-se joies, diners. Amb el canvi d'hora, aquests tipus de robatoris a domicilis canvien i es concentren a la nit o en els períodes de vacances. Per això l'operativa del Vicus es desactiva. Mossos, però, fa altres operatius coordinat amb policies locals. Les 8 policies que treballen conjuntament amb els Mossos en aquest dispositiu són les de Caldes, Lliçà d'Amunt, Lliçà de Vall, Sant Feliu de Codines, Vigues i Riells del Fai, Santa Eulàlia, l'Ametlla i Palau Solità i Plegamans. Alhora, es coordinen amb les centrals d'alarmes. Cada any, pels vols de Sant Jordi, les bèsties es troben a Caldes de Montbui. La Godra, la Quimera de Caldes, és l'anfitriona d'una trobada de bèsties de foc que ha reunit figures d'arreu de Catalunya. En aquesta ocasió els han acompanyat el Porquet de Sant Antoni de Vilanova i la Geltrú, l'Ocarranco de Cervera, el Ratpenat de Malgrat de Mar i el Carrasset Caps de Puigcerdà. És un dia d'acte de la colla Caldes, per tant, sempre està molt bé, no? Fer un acte al poble i sempre estem supermotivats. Contents, nerviosos, no sabem com sortirà, esperem que surti bé i que ho disfruteu tots plegats. Més enllà de la plantada de bèsties, els lluïments individuals i la cercavila de foc, la trobada ha farcit d'actes tot el dia. A més d'un vermut musical i el concurs de dibuix infantil, han incorporat noves activitats per tota la família. Aquest any traiem una novetat i és que l'últim ball que fem amb la bèstia aquí a la plaça tocarem amb gralles i tabals, que normalment només surten tabals. I bueno, aquest matí hem fet la gincana infantil i hem fet de premi com unes cartes Pokémon de les bèsties i també bueno, és una novetat que si és guai doncs igual podem tirar més endavant altres anys. Després d'una cercavila portant al foc a alguns dels carrers del casc antic de Caldes, la trobada de bèsties s'ha tancat amb una vetllada de lluïment conjunt. Les Cobles Marinada i Sant Jordi, ciutat de Barcelona, han posat la música a la 52a edició de l'Aplec de l'agrupació sardanista de Caldes, que s'ha fet aquest dissabte a la tarda al Parc de l'Estació de Caldes de Montbui. Una activitat que ha plegat més de 150 balladors, una participació que ha satisfet a l'organització. En el marc de la ballada, també s'ha fet un concurs de colles improvisades. Sí, farem un concurs de colles improvisades. És una pràctica realment bastant comú en els aplecs. Consisteix en que els dansaires voluntàriament creen la seva colla i es presenten en un concurs de colles improvisades. Es valorarà la tècnica, es valorarà la seva manera de ballar, però al cap i a la fi és simplement passar-ho bé
una bona estona i que s'emportin un bon record. La jornada ha comptat amb activitats paral·leles a la ballada de sardanes, com ara una xocolatada. La sardana a Caldes gaudeix d'un bon estat de salut. L'evolució també en els aplecs passa també, ens ha ajudat bastant també el Sardacaldes. El Sardacaldes, que és un programa que està a les escoles de Caldes, adreçat als alumnes de tercer i quart de primària. Se'ns han acostat, hem vist alguns dels alumnes que hi havia en aquell Sardacaldes que han volgut participar en alguna sardana. És encara una tendència molt petita, però mica en mica esperem que tothom s'hi pugui anar interessant i perdre una mica aquest prejudici contra la sardana. Cada coble ha interpretat 8 sardanes diferents i les dues cobles juntes han tocat l'aplec conjunt de Josep Auferil i Costa. A les Franqueses del Vallès, aquest dimecres, l'Ajuntament i el Patronat Municipal d'Esports han convocat una trobada amb els regidors d'esport que han format part dels diversos governs democràtics del municipi. Una trobada que s'emmarca en els actes de les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. Com a la majoria de municipis de les Franqueses, els dies previs a Sant Jordi han servit per presentar diverses novetats literàries. Una d'elles, Rere el taulell, de la col·lecció de les Franqueses. Una obra que recull una trentena d'històries de comerç del municipi a través del testimoni oral de botiguers i de documents antics. 7 dels 10 regidors d'esports de les Franqueses del Vallès de l'etapa democràtica s'han donat cita aquest dimecres al matí a la zona esportiva municipal de Corró de Vall en una trobada organitzada amb motiu de les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. Una trobada de germanor que vol posar en valor el treball realitzat per aquests regidors durant els anys que van estar al capdavant de la regidoria d'esports. Jo sempre he defensat que som Vila Europea el 2024 de l'esport, però no pel que hem fet el 2023, sinó per tot el que hem fet tots els anys al món de l'esport aquí a les Franqueses. Llavors, què millor que els actors principals, que van ser els regidors de tots els anys anteriors, doncs que poguéssim trobar, fer un esmorzar, una reunió informal, passar uns vídeos, que vegin com han evolucionat les instal·lacions, i doncs aquest era l'acte principal, un acte de germanor. Josep Maria Díaz, Josep Randos, José Ramírez, Jordi Ganduixer, Juan Antonio Corchado, Montse Vila i Carlos Monzón han rememorat anècdotes i han pogut conèixer com s'estan treballant els actes i la comunicació de les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. Una distinció que l'Ajuntament vol fer extensible a tots els que han treballat per l'esport de les Franqueses al llarg dels anys. Regidors que han ajudat a evolucionar l'esport al municipi. Vaig estar 8 anys de regidors a l'època del torner. El que recordo va ser una època molt bona, perquè vam posar la primera pedra de la piscina i vam posar gespa al camp de futbol. A mi em va tocar accidentalment ser regidor d'esports, perquè era regidor de la policia, i bueno, per substituir un company vaig estar un any de regidor d'esports i m'emporto molt bones experiències, molts bons records, i també em dono compte que aquesta activitat que estem fent avui demostra els bons anys que s'han fet a les Franqueses amb l'esport. Jo estuve 4 anys de regidor de deportes. Creo recordar que era de 2011 a 2015 y me quedo con un sabor dulce, dulce. Es quizá la regiduría que mejor llevé, la que más me agradó. Sobre todo ve a los pequeños jugar. Yo de regidor vaig estar-hi més o menys un any. Un any en el qual, si em preguntes què és el que en trec de positiu, home, és una regidoria molt agraïda. És una regidoria en què la gent et coneix, coneixes molts esportistes, coneixes moltes entitats. Bé, jo vaig estar de regidor d'esports des de l'any 2016 fins a l'any 2019 i per mi d'aquella etapa el més important va ser conèixer evidentment a l'equip del Patronat, un equip excel·lent de persones, però sobretot el tracte amb totes les entitats esportives i amb la feina que fan, que és incomiable. Tot i que va haver-hi la pandèmia, doncs vam poder fer les instal·lacions de ciclisme que té ara les Franqueses, vam poder allargar la pista del Tiramarc, vam canviar la gespa a Llerona, vam començar les obres aquí al camp de Corró de Vall, doncs, per millorar les instal·lacions
instal·lacions i moltíssimes coses més, no? I a part, doncs, vam ser nosaltres qui vam encetar tot el tema de la Vila Europea de l'Esport. Una trobada que ha acabat amb un esmorzar i una foto de record amb tot l'equip del Patronat Municipal d'Esports de les Franqueses del Vallès. Fer valdre el paper del comerç més enllà de la venda. Aquest ha estat l'objectiu darrere el taulell al passat comercial de les Franqueses del Vallès, 1939-1979, el darrer llibre de la col·lecció de les Franqueses. L'obra, escrita per Eva El Hombre i Núria Blanxer, es va presentar divendres a l'Espai Can Prat i recull la història d'una trentena de botigues del municipi a través del relat dels mateixos botiguers i també de documents i fotografies d'arxiu. Aquest llibre el que fa és recollir el passat comercial de les Franqueses després de la Guerra Civil fins a finals dels anys 70 i ho fem a través de les històries, del testimoni en primera persona dels propietaris o titulars dels comerços que hi ha hagut a les Franqueses. Bueno, també d'alguna manera el que volíem era donar-li un reflex de valoritzar el comerç, de donar-li un punt més de valor, de cohesió, el que és comerç com a element de cohesió. El llibre inclou la història de diversos comerços dels 5 pobles de les Franqueses, la majoria dels quals ja no existeixen en l'actualitat. Segons les autores i el Patronat Municipal de Cultura, Educació, Infància i Joventut, que ha editat el títol, el llibre permet veure tots els canvis que ha fet el municipi pel que fa a les botigues i també conèixer alguns dels comerços històrics que encara existeixen. És molt important perquè estem parlant d'un marc dels anys 30 als 70 i on podem observar, a part de la part emocional i la microhistòria i la història personal de les famílies, els canvis que hi ha. I es mostra com ha evolucionat el nostre municipi dels anys 30 als 70, que hi ha una transformació molt forta, que encara existeix i que s'havia produït abans, perquè també hi havia canvis abans i canvis després, però a partir de petites històries personals ens permet veure com evoluciona el nostre municipi i els nostres pobles. El llibre, a banda de fer una anàlisi pel passat recent del comerç a les Franqueses, també vol servir per recordar que, com diuen, tots venim del petit comerç i que encara és important comprar els comerços de proximitat. Si fa un moment veiem la situació de l'educació infantil pel proper curs a Caldes, a la Garriga és ben diferent. Aquesta setmana hem sabut que aquest curs, a la Garriga, es mantindran totes les línies d'infantil 3, el que abans es coneixia com a P3. Així ho confirmava l'Ajuntament aquest dimarts, després de rebre el compromís del govern català. El municipi, aquest dissabte i diumenge, ha tornat l'aplec de Puiggraciós, un acte tradicional en el qual es puja al santuari per baixar a la Mare de Déu fins a la Garriga i tornar-la l'endemà. A més, aquest any també s'han celebrat els 50 anys de l'arribada de les monges benedictines al santuari. El curs vinent, la Garriga mantindrà totes les línies d'infantil 3. Així ho ha confirmat el Departament d'Educació a l'Ajuntament. Al mes de gener, la Generalitat va anunciar la decisió d'eliminar-ne una. Des d'aleshores, explica l'Ajuntament, les negociacions amb el Departament per evitar el tancament han estat intenses. Doncs el compromís és mantenir les 6 línies d'I3 de l'escola pública de la Garriga, més la setena, que és la concertada, que és el Sant Lluís, i per tant, doncs, en aquest moment, la situació queda igual, dues línies a Puiggraciós, dues línies a Pinatons, una a Giroi i una a Tagamanent, i la de l'escola concertada al Sant Lluís també una línia d'I3. Per altra banda, l'Ajuntament celebra que la rectificació del Departament d'Educació permetrà mantenir la ràtio de 20 alumnes per cada aula, una situació que deixarà assumir també l'alumnat que pugui arribar al llarg del proper curs a través de la matrícula viva. Al tancar una línia de 3 se'ns incrementava molt aquesta ràtio i això ens preocupava. D'aquesta manera, mantenint aquestes 6 línies, doncs ara tornarem, no, a tenir aquesta ràtio, diguem, ideal d'aquests 20 alumnes per aula, que entenem, doncs, que fa això, doncs, permet, doncs, tenir una molt millor atenció per part dels professors envers dels seus alumnes. L'anunci del tancament d'una línia d'I3 va provocar també la mobilització de les famílies afectades i la CUP. El partit va presentar una moció per debatre en el ple d'aquest dimecres que, després de conèixer la rectificació de la Generalitat, finalment no s'ha debatut. Esperem que l'any que ve no ens haguem de tornar a trobar amb aquesta situació, que sembla recurrent, que cada any hi ha la possibilitat o la remor de si es tanca o no es tanca una línia i que hi hagi aquesta aposta ferma per part de tot el món polític de l'escola pública.
Les famílies sabran a quin centre han obtingut plaça a partir del 10 de juny. El Santuari de Puiggraciós va acollir diumenge un dels actes més tradicionals i més esperats pels garriguencs i per les garriguenques. L'aplec de Puiggraciós, que ja es feia abans de la construcció del santuari l'any 1711, s'ha celebrat un any més amb tot el seguici festiu de la Garriga, el Ball dels Diables, els Capgrossos i els Gegants. Des de l'enramada estem molt contents perquè estem veient doncs, que l'aplec de Puiggraciós s'està consolidant molt fort i és un aplec que feia molts i molts i molts anys que ja funcionava. Però amb aquest objectiu d'intentar doncs, reforçar una miqueta no? i dotar-lo de més contingut i de més actes, la valoració que en fem és molt positiva, ja tant en el dia d'avui, que és el dia de la plec, com en el dia de la vigília, que ahir doncs, es va celebrar la baixada de la Mare de Déu de Puiggraciós. La jornada ha començat a les 8 del matí amb la pujada de la Mare de Déu a Puiggraciós des de la parròquia. Un cop al santuari s'ha dut a terme la missa on s'ha renovat el vot de poble amb la copla Maricel i s'han demanat coses actualment molt necessàries. Aquest any doncs, hem demanat especialment aigua, hem demanat també pau davant de tots els conflictes i tots els problemes que en els darrers mesos i anys estan apareixent i sobretot amb infants i població civil que bueno, veu troncada el seu projecte de vida i convivència, convivència i civisme per tots nosaltres. El diumenge ha continuat amb una ballada de gegants, moltes sardanes i un vermut que ha donat pas al dinar popular propi de cada plec. Com a novetat d'enguany, després de la quina, s'ha dut a terme un concert de ballables i de ball de cintes de la mà de Gralla Riga, que han tocat passos dobles vuitcentistes. Aquests actes s'emmarquen també dins la celebració dels 50 anys de l'arribada de les monges benedictines al santuari de Puiggraciós, les quals valoren especialment l'estima que el poble els hi té. O sigui, Puiggraciós sempre ha sigut significatiu, molt significatiu per tots els pobles, però també reconeixen doncs, el fet de que des de fa 50 anys les monges ens ho van demanar, primer hi havia els de Can Sous i després va quedar buit, i llavors el fet doncs, que hi siguem sempre aquí, doncs, també el poble ho ha valorat molt. I nosaltres encara més, perquè és preciós poder acollir tot el que rebem de tota la gent que s'acosten aquí al santuari. En la vigília de l'aplec, per tercer any consecutiu, es va pujar al Puiggraciós des del centre excursionista garriguenc per recollir la Mare de Déu a la Doma, on es va fer una rebuda amb un ball d'homenatge i la vetlla de pregària. Finalment es va baixar fins al centre per pujar-la el mateix diumenge. A la Roca del Vallès hem conegut el balanç dels controls de velocitat que s'han fet amb un radar mòbil. Un 85% dels vehicles analitzats ha superat la velocitat màxima permesa a la via. Aquesta és només una de les dades que s'extreuen del balanç que l'Ajuntament ha fet i que ara servirà també per estudiar futures accions per millorar la seguretat a les vies urbanes i interurbanes. Precisament a la Roca del Vallès, la Diada de Sant Jordi ha tingut com a protagonistes els alumnes dels centres educatius que han pujat sobre l'escenari per oferir un concert conjunt a la plaça de Can Torrents. Dels prop de 3.500 vehicles que la policia de la Roca va analitzar durant la campanya de control de velocitat feta al març, gairebé un 85% va superar el màxim de velocitat permesa. Destaquen especialment el carrer Venezuela i Catalunya i el passeig Torrent del Ramassà com els tres punts, on de mitjana la velocitat màxima permesa de 30 km per hora en vies urbanes es respecta menys. Estem a uns pocs anys, un any, dos, de la implementació de la velocitat 30, el límit 30. És un tema que encara no està incorporat en l'ideari dels veïns. No? Ara, doncs, parlant amb els veïns i veïnes de la Roca pel carrer, una de les frases que més em comentaven era bueno, és que clar, és que ningú va 30. Realment ningú va 30, però si s'ha posat 30 no ha de ser una decoració més a la via pública, sinó que ha de ser una cosa que hem d'integrar. Per contra, la carretera de Sant Agnès, on s'hi ubica des de fa mesos aquesta caixa de radar mòbil, és un dels punts on la velocitat màxima permesa de 60 km per hora es respecta més. Una dada que, segons l'Ajuntament, indica que la caixa funciona com a element de seguretat fins que a l'estiu comencin les obres de la rotonda. Al final, la conclusió és que la carretera de Sant Agnès, no, que era una molt conflictiva, que va generar molta reivindicació veïnal per la seva manca de seguretat, a dia d'avui s'ha convertit en la que, amb diferència, és la via on hi ha un respecte més gran per aquest codi de circulació.
Les dades recollides durant aquesta campanya serviran ara a l'Ajuntament per dissenyar accions per millorar la seguretat de la mobilitat al municipi. Accions com la incorporació de coixins berlinesos que s'ha fet darrerament al carrer Costa Brava per reduir la velocitat de pas dels vehicles. I aquesta altra vessant, potser més tècnica, més analítica, de tota aquesta campanya, que ens ha de servir per detectar què és el que passa i després amb els actors principals, com pot ser la Generalitat o pot ser la Diputació, veure quines mesures hem de corregir. Del 85% de vehicles que han superat el límit de velocitat, la policia local n'ha denunciat un 24%. Aquests dies, les persones sancionades ja han començat a rebre les multes a casa, unes sancions que tenen un import mínim de 100 euros. La Roca del Vallès ha viscut l'inici de la Diada de Sant Jordi més musical. Els centres educatius del municipi han unit diferents projectes de les classes de música i han dut a terme un concert conjunt amb l'objectiu de fomentar un teixit entre les diverses escoles públiques de primària i de secundària. És un projecte molt engrescador, primer perquè engloba les escoles del municipi i a més també els companys d'institut, que molts són exalumnes. I per tant també els coneixen, el vincle que hi havia, doncs te'ls trobes, ells et troben a tu una altra vegada, et retroben com a mestre. I en els nostres alumnes doncs és un aprenentatge significatiu, perquè al final estem preparant tota una sèrie de cançons amb un objectiu, amb una finalitat. Els cursos de primària han estat treballant en el projecte Perculele, en el qual han estat aprenent música amb l'ukelele, i els instituts, en canvi, s'han centrat en el projecte Rocalins, que té com a objectiu treballar des de les formacions instrumentals. Són dos projectes pràctics que el que fan és encoratjar els alumnes a tocar, a vivenciar la música, a cantar, a tocar i compartir i treballar en grup, i vam pensar, si estem fent aquests projectes tan semblants, per què no els podem posar en comú en un dia tan especial com avui, que és Sant Jordi? Aquesta activitat, que els alumnes dels centres escolars porten organitzant des del mes de gener, ha requerit una bona preparació i molts assajos abans del concert final. Tot i el temps que porten treballant-hi, els nervis han aflorat instants abans de l'actuació. Hem estat assajant molts dies i ens estava costant una mica i també ens hem posat una miqueta nerviosos perquè no ens sabíem gaire els acords, i llavors hem vist que els professors ens ajudaven i ja ens hem quedat més tranquils. És això, el moment de la veritat, quan ho tens que fer és quan et poses més nerviós, perquè dius, a veure si ho fas malament, a veure si ho faràs bé. I no saps mai què passarà. Entre els alumnes presents en el concert també hi havia alumnes de Portugal, concretament de les Açores, que han participat en l'Erasmus organitzat pel Consorci d'Escoles del Vallès i que estaran uns dies en algunes escoles de la Roca. Estou a adorar, está a ser muito diferente, experiências novas, coisa que nunca imaginaria que ia fazer. Mas o meu país tem uma cultura parecida com o de São Jordi. Tenho o 25 de abril. Aquest Erasmus s'ha fet amb l'objectiu d'obrir els alumnes al món, d'aprendre consciència europea, conèixer noves cultures i de millorar els idiomes. A Bigues i Riells del FAI aquest dimecres s'ha posat en marxa la segona fase d'un estudi per definir un pla de mobilitat urbana sostenible al municipi. L'estudi servirà per detectar les mancances i per poder implementar millores per aconseguir una mobilitat més sostenible i més segura. Aquesta setmana també hem conegut el projecte d'instal·lació de plaques solars al sostre del pavelló. A partir d'avui i fins al dia 29 d'abril, els veïns i veïnes de Bigues i Riells veuran en molts dels seus carrers dues cintes negres travessant la carretera. Es tracta d'aforaments de trànsit manuals i automàtics, un sistema per mesurar la intensitat mitjana diària dels vehicles que circulen per aquell punt. I és que el municipi ha posat en marxa un estudi de mobilitat urbana sostenible per analitzar diferents punts i d'aquesta manera calcular la mobilitat a peu, en bicicleta, en transport públic, en vehicle privat i també la del transport de mercaderies. S'ha aconseguit a través d'una subvenció de la Diputació de Barcelona
i a través d'una empresa, que és l'empresa que farà al final tota aquesta anàlisi, la prediagnosi, la diagnosi i després la valoració final i propostes que ens faran. En la primera fase del procés es van identificar els principals objectius del pla i els elements necessaris per dur-lo a terme. El següent pas, en el qual Bigues i Riells es troba actualment, és detectar les mancances i fortaleses mitjançant una presa de mostres amb els aforaments de trànsit i a partir d'aquí es passa a la tercera fase, la d'elaborar un pla d'acció. Finalment es duen a terme els tràmits necessaris per poder aprovar el pla. Es fa diferents fases, però ara mateix el que s'està fent i s'ha iniciat avui ha sigut que en diferents punts del municipi hi ha uns diferents analitzadors, tant són automàtics com manuals, per detectar doncs, aquest moviment de cotxes, autobusos, camions, vehicle a peu, bicicletes i tal. Les actuacions proposades en aquest pla de mobilitat tenen com a objectiu configurar un sistema de transport més sostenible, fer-lo més accessible, augmentar la integració social, aportar més seguretat i incrementar la qualitat de vida de la ciutadania. És renovable, una font d'energia inesgotable i no posa en perill la ciutadania ni tampoc fa que augmenti l'escalfament global. Estem parlant de l'energia generada per les plaques solars. Ara, Bigues i Riells del FAI ha instal·lat aquests panells fotovoltaics al pavelló municipal d'Esports Can Vedell per millorar l'eficiència energètica del municipi. Ens vam adherir a les subvencions que van vindre a través de la Generalitat i vam decidir que tots els equipaments municipals, pues, que a part d'aquells que estem construint nous i que ja tenen aquesta condició, pues, els altres, els més vells, també pues, comencin a fer l'adaptació. En total s'han instal·lat 240 mòduls fotovoltaics a la coberta del pavelló que permetran aconseguir la suficient potència per climatitzar l'espai. A més, permetran donar subministrament al Centre Cívic El Rieral, al Teatre Auditori Polivalent i als carregadors de vehicles elèctrics de la plaça Miquel Bosch. Primer, complir amb aquests objectius, aquelles ODS que marca l'agenda 2030, posar el municipi en una línia correcta de treball. Els veïns estan fent un esforç, molts d'ells, per fer aquestes plaques a casa seva i l'Ajuntament ha de ser conseqüent i ha de facilitar pues, precisament això, que l'accés a aquest tipus d'energies renovables sigui visible i que ho fem pues, a través de l'exemple. Les plaques fotovoltaiques del pavelló estan previstes com a modalitat d'autoconsum compartit i en compensació d'excedents a través de xarxa. El recinte de Can Pruna de Bigues i Riells del FAI ha reunit aquest cap de setmana una norantena de pastors alemanys. Ho ha fet en el marc de la desena edició del campionat de cria de gossos d'aquesta raça. El certamen ha avaluat la seva bellesa i qualitats, com per exemple la seva constitució corporal, la manera de ser i el seu caràcter. Normalment l'esdeveniment es fa al centre de l'estat espanyol, però aquest cap de setmana ha sigut diferent. Este año yo, al tener este cargo de delegado nacional, que lo cogí en octubre, y como yo vivo, he vivido siempre en Cataluña y aquí en Bigas, pues me hacía muchísima ilusión hacerla aquí. Y hemos trabajado durante, bueno, de octubre hasta la fecha, hasta abril, para poder llevarla a cabo aquí. Aquest campionat va sorgir l'any 2014 per fer una avaluació anual dels gossos que es crien tant nacionalment com internacionalment. Cal tenir en compte que el pastor alemany és un valuós aliat en tasques crítiques com les operacions de rescat o la detecció de drogues. La gente le gusta el pastor alemán porque es un perro trabajador, es un perro muy noble, es un perro que genéticamente ya es muy guardián, es muy cariñoso, es muy de la familia. Protege mucho a la familia. Si tú al pastor alemán lo metes en un coche, te protege el coche. Si lo tienes en un chalet, te protege el chalet. El campionat nacional de cria inclou diferents categories que van des de cadells de 4 mesos fins a gossos veterans. També hi ha una distinció entre mascles i femelles o en funció del seu pèl. Tots aquests paràmetres avaluen l'animal i les seves capacitats. A més, en aquestes trobades també es busca seguir augmentant el nombre de socis o concedir nous permisos de cria. La setmana d'aigua freda ha estat marcada per la convocatòria de vaga del servei de recollida d'escombraries. Divendres a la mitjanit va començar una vaga en aquest servei gestionat a través de la Mancomunitat La Plana. L'aturada ja s'ha desconvocat. També aquesta setmana hem descobert un itinerari per tots els sentits que s'ha fet a la Riera de Martinet i que precisament es presenta aquest diumenge. Aquest matí encara hi havia alguns cubells de recollida d'orgànica als carrers d'Aigua Freda, tots buits, malgrat la vaga indefinida, al servei d'escombraries que va començar dissabte.
Els serveis mínims que ha imposat la Generalitat i que el sindicat UGT considera abusius garanteixen majoritàriament la recollida d'escombraries. S'ha reduït a un cop a la setmana la recollida de reciclables, cartró i plàstic i deixen sense recollida del rebuig, però l'orgànica es manté. Després de tres dies de vaga, l'Ajuntament d'Aiguafreda considera que la situació està força controlada, malgrat que algunes recollides previstes s'han fet a mitges, com és el cas de la de divendres. No es va recollir tot el poble, però atès que el torn de dia del dissabte va treballar amb normalitat, és a dir, no hi va haver xòfers que s'afegissin a la convocatòria de vagues, va poder fer el repàs el dissabte i el poble va quedar net. Segons UGT, el 100% del personal del torn de nit està seguint la vaga que afecta a la quinzena de pobles, la majoria de la comarca d'Osona, que dona servei a la Mancomunitat La Plana. Denuncien, però, que alguns ajuntaments haurien fet servir les brigades municipals per complementar el servei, el que consideren vulnera el dret de vaga. Avui serà el primer dia que Aiguafreda no tindrà serveis mínims i no hi haurà la recollida prevista. El poble tot plegat s'ha rebut de maneres molt diferents. De fet, no m'afecta massa, perquè tampoc no tinc massa família, sé que amb la meva parella, vull dir, tampoc tinc massa cosa per treure. Però bueno, si dura molts dies, potser sí que m'afectarà. Clar, el local és molt petit, jo no tinc espai per ficar tota la reciclació que es genera, perquè clar, hi ha moltes llaunes, hi ha moltes caixes grans de pa, de tot això, i és massa voluminós. I el tema del rebuig doncs, també genera una mica d'això, perquè hi ha caixes de fusta, hi ha les colilles del tabac i tot això, i això fa molta olor també. No ho sabia pas. M'heu informat vosaltres. L'orgànica no l'havien recollit, el que he vist, i bueno, l'he recollit i me'n vaig a la deixalleria a deixar-ho. I ja està. Per a qui ho necessiti pot utilitzar la deixalleria, que avui encara no havia registrat una activitat major que la d'altres dies. Aquest divendres es reuniran representants de la Mancomunitat i UGT, però la relació entre les dues parts és ara mateix més aviat tensa i es fa difícil dir quan acabarà la vaga, que per ara és indefinida. Tot comença a la Font dels Enamorats d'Aiguafreda. Un primer panell convida a fer un glob d'aigua de la font i a partir d'aquí, i al llarg de poc més d'un quilòmetre, es pot trobar el nou itinerari sensitiu de la Riera de Martinet. Una idea que l'Associació Martinet de Defensa Fluvial ja va començar a treballar abans de la pandèmia i que quatre anys més tard ja és una realitat amb el suport de l'Ajuntament d'Aiguafreda i el Parc Natural del Montseny. Els que vulguin provar aquesta nova proposta hi trobaran quatre panells dedicats als sentits: la vista, l'oïda, el tacte, el gust i l'olfacte. En aquest cas ens trobem davant d'un palafó que forma part de quatre palafons més que trobarem al llarg del camí, que ens està explicant la vall i el que podem veure en la vall a través d'un dels sentits, cada palafó un sentit determinat, i ens proposa un joc que ens permet descobrir la vall i tot el seu entorn a través d'un joc col·lectiu amb la gent que anem. A més, hi ha fins a 11 del que anomenen microexperiències, com per exemple aquesta que explica en Salvador. Aleshores, obrim el codi QR o llegim aquí, segons la discapacitat visual que tinguem, i ens està proposant que identifiquem un so d'ocells, perquè precisament en aquest punt, on ja no sentim el xivarri dels cotxes ni del brugit de la civilització, per dir-ho d'alguna manera, doncs ja podem escoltar diferents ocells. Des del primer dia, l'objectiu va ser fer un itinerari per a persones amb diversitat funcional i per això tots els panells hi ha contingut sonor que s'hi pot accedir a través de codis QR. La vall de Martinet ens convida a fer una descoberta relaxada de la natura. Això ve a partir d'una idea que teníem els socis de l'associació, en la que volíem fer un itinerari que fos compartit amb persones de certes discapacitats. Aleshores, ens va semblar que el que era més interessant era fer-ho per discapacitat visual. Aquest itinerari és només una de les accions que fa l'Associació Martinet. També fan revisions trimestrals a la riera i agafen mostres de l'aigua per controlar-ne la seva salut. Fa uns anys van arreglar una antiga resclosa i també han plantat alguns arbres a l'entorn de la riera. Fins aquí la setmana d'avui. Nosaltres tornem d'aquí 7 dies amb un nou resum de l'actualitat als nostres municipis. Gràcies per seguir-nos.